què tal? Tota la meva classe... Doncs mira, estic aquí a Argentina i us volia dir que penso molt en vosaltres i tal. Doncs mira, ara com que encara que sigui fosc... No, aquí és de dia. Bueno, aquí és de dia, però... Quan jo m'estic aixecant, vosaltres esteu dinant. I quan vosaltres us aneu a dormir, jo encara estic berenant. Mira, doncs ara estem jugant al Lego Star Wars amb l'iPad i encara que estigui a la piscina aquí, la meva mare sempre, cada dia, em fa fer deures. Doncs mira, i la meva mare, com que cada dia tinc a l'iPad una mitja hora, i bueno, doncs avui estic aquí, us envio molts petons, sobretot tu, Andreu. Adeu! Adeu, us estimo. Adeu!